El proper dilluns 1 d'octubre s'obre el període de presentació de propostes per al pressupost participatiu d'aquest 2019 a Manresa, un període que finalitzarà el 30 de novembre. La primera edició del pressupost participatiu es va fer el 2016 i la majoria dels projectes guanyadors en aquests 3 anys encara estan en fase de licitació o execució. En concret, hi ha 8 projectes sense executar, tots els del 2018, 3 del 2017 i 1 del 2016. Tots ells són projectes urbanístics. La passera de Campocoli, l'adequació del Parc del Castell, el xalet de Casa Caritat, l'ascensor entre el passeig i el carrer Circumval·lació, la millora de l'entorn del Pont Nou, una zona d'aparcament del turó de Puig Berenguer i la instal·lació d'un parc infantil al pati del casino. I, evidentment, cadascú és lliure de presentar el projecte que més li plagui i trobo més interessant, sembla que siguem conscients que els períodes d'execució d'uns i altres són diferents. Vull dir que segurament els projectes aquests que impliquen comprar una cosa o organitzar una jornada són molt fàcils de fer i en poc temps s'executen. Els projectes urbanístics, pels tràmits urbanístics, per la complexitat de concretar aquella idea en un lloc concret on ja hi ha uns usos i s'ha de decidir què es fa, planejament, permisos de l'ACA, si és el cas o no sé què, sempre acaben sent més llargs. Vull dir, perquè la gent, com a mínim, també en sigui conscient de tot plegat. Les línies mestres del projecte són les mateixes que les edicions anteriors. La ciutadania pot proposar i decidir en què invertir una part del pressupost municipal. Concretament, com l'any passat, l'Ajuntament hi destinarà 200.000 euros del pressupost a projectes o propostes presentades per entitats o ciutadans particulars que responguin a necessitats del municipi i que en cap cas excedeixin els 50.000 euros. Els projectes definitius es donaran a conèixer al març i el període de votació dels projectes serà de l'1 al 28 d'abril i el 29 d'abril es faran públics els resultats. Com l'any passat, per afavorir la màxima participació, es manté l'edat de votació en els 12 anys i, a més, per reforçar aquest grau d'implicació dels joves, s'oferiran tallers d'elaboració de projectes a tots els instituts de la ciutat. El sector de 16 a 25 en proporció de joves de 16 a 25 havia votat bastant menys que la mitjana i els de 12 a 16 també menys que la mitjana, tot i que no tant, i entenem que tenim feina com a ciutat a incentivar la participació dels joves. L'any passat, quan anàvem als instituts, la Montse i jo, a explicar-los què era el pressupost participatiu, com podíem votar, ho rebien bé els adolescents, però més d'una vegada ens hem trobat que ens deien: ostres, a mi m'hagués agradat presentar algun projecte i no ho he sabut fins ara, que era l'època de votar. No? Doncs agafant aquest comentari, aquesta demanda, doncs ara ens posem a disposició dels instituts, ja hem fet un primer contacte amb ells, per anar-hi a fer una dinàmica amb una classe de tutoria on ells creguin més convenient, per ajudar-los a traduir aquelles idees que tinguin en un projecte i ajudar-los a presentar-lo. Com en les edicions anteriors, els projectes es podran consultar tant telemàticament com a nivell físic en forma d'exposició itinerant per diferents punts de la ciutat. La novetat d'enguany és que s'habilitarà un punt d'informació i votació estable durant totes les tardes del mes d'abril al quiosc de l'ARPA.